L'Institut de Seguretat Pública de Catalunya és el lloc on es formen els futurs professionals en la seguretat, des de Mossos d'Esquadra, policies locals, bombers i efectius de protecció civil. L'Institut ocupa un total de 17 hectàrees on tots aquests professionals es formen. Però quin és el tipus de formació que reben? Com és el dia a dia d'un estudiant de l'Escola de Policia? L'ISPC ens ha obert les portes i hem pogut viure en primera persona com es formen policies i bombers. A més, també parlarem amb la nova directora de l'Institut. Avui, al Visions, us expliquem què es fa a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Comencem! L'Escola de Policia de Catalunya organitza les activitats formatives pels cossos policials com els Mossos d'Esquadra i les policies locals. Aquest curs la formació s'ha hagut d'adaptar per la pandèmia i han fet un format híbrid. Als matins tots els aspirants van a l'institut i a la tarda continuen la formació des de casa. Des del Visions hem pogut assistir a una classe teòrica i a una pràctica per conèixer en detall com es formen els futurs policies. Els alumnes de l'Escola de Policia comencen la jornada lectiva a les 8 del matí. Ara, a les 10, fan una classe teòrica sobre normatives horàries. Aquesta formació teòrica té un pes important al curs bàsic de policia, ja que és molt necessària per poder fer la formació pràctica amb una bona base de coneixement. El curs de formació bàsica és un curs multidisciplinar on es forma els i les aspirants en una diversitat de matèries i de coneixements. Sí que hi ha matèries que són més teòriques, com pot ser dret penal, dret administratiu, drets humans, tècnica de resolució de conflictes, i hi ha una part que són matèries més pràctiques, defensa personal, tir i armament, procediments policials, els ensenyem a escorcollar, manillar, aturada de vehicles, etc. I llavors també hi ha una part normativa on també formem els i les aspirants per poder incorporar-se a un cos jerarquitzat com és el cos de Mossos d'Esquadra i les diverses policies locals de Catalunya. Quan queden pocs minuts per les 11, la classe acaba i els alumnes surten de manera ordenada de l'edifici i formen el pati. Una rutina que segueixen durant tota la jornada a l'ISPC, on mantenen uns protocols molt estrictes. En formació es dirigeixen cap a la següent classe, en aquest cas, una pràctica al Boulevard, un dels molts espais dels que disposa l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya per formar els futurs policies. L'ISPC disposa de molts espais per poder portar a terme la formació que donem als nostres aspirants. Un dels espais és aquest, és el Boulevard, que és una ciutat simulada on tot el que veiem és un decorat i que representa qualsevol plaça, qualsevol carrer, qualsevol establiment de qualsevol poble de Catalunya. I és aquí, en el Boulevard, on plantegem als aspirants situacions policials que ells han de resoldre i que per resoldre, per donar solució, ells han d'aplicar tots aquests coneixements que han anat adquirint al llarg del curs de formació bàsica. Atenció, grau 4, ferm, ara, endavant, ara. Un cop el grup està situat a l'escenari on faran les pràctiques, s'explica el funcionament i es preparen els aspirants que hauran d'entrar en acció. Els figurants són companys vestits de paisà que interpreten el paper que la situació els requereix. Tot plegat per poder desenvolupar un servei amb el màxim de realitat possible. Normalment fem una pràctica quan són evaluatives, surten 3 parelles, 3 binomis, i llavors fem la pràctica al Boulevard. Fora resten a l'espera, perquè ells no han de conèixer cap tipus d'informació de la pràctica que es trobaran, evidentment, i a dins, amb companys de la mateixa secció, que normalment van de paisà, muntem un teatre, per dir-li d'alguna manera. Llavors els donem un rol a tots els figurants per quan entri la parella actuant, actuïn per poder extreure i veure les competències que necessitem dels nostres aspirants. Aquestes pràctiques al Boulevard es fan amb un equip docent format per professionals de diferents àmbits que avaluen a l'aspirant d'una manera global.
De fet, una de les assignatures selectives del curs de policia són les pràctiques al bulevard. Cal superar-les totes per poder continuar el curs. L'equip docent està format per l'instructor, instructora, que és també el tutor d'aquests aspirants, tutor-tutora dels aspirants, que és qui fa l'acompanyament al llarg de tot el curs. Llavors, o la psicòloga i un professor, que el professor és un comandament que està en actiu de seguretat ciutadana i que és especialista en aquesta matèria. Aquí valorem molts aspectes, sobretot en el tema de les pràctiques interdisciplinàries, i el que valoro jo és els coneixements tècnics, que sàpiguen els il·lícits, que els coneixin, que sàpiguen tot el que és la part d'actes, tota la paperassa que necessitem portar a terme per la nostra feina. També valorem les competències clau, l'assertivitat, una part d'ella, valorem també com gestionen tota la intervenció, com tenen la resolució de la pràctica, si ho fan correctament, si es modulen bé, són diferents aspectes. Entre nosaltres, que valorem més la part tècnica, la part de la psicòloga o el psicòleg, que valora aspectes d'empatia, i la part de procediments que la fa l'instructor o la instructora, és l'equip formatiu d'aquesta assignatura en concret. Un cop els figurants tenen clara l'escena que han de representar, el binomi que serà l'encarregat de gestionar la situació rep les primeres informacions per part de l'instructor o instructora. A partir d'aquest moment ja comença l'avaluació de cada passa que donen. Tranquil·litat, endavant, enlloc. D'acord? D'acord, vinga. En aquest cas es troben amb una discussió a un pàrquing amb dues persones implicades que es discuteixen per una plaça d'aparcament. Aquesta pràctica i totes les que fan els aspirants durant el curs, els diferents espais i assignatures, van en funció dels coneixements i habilitats que van adquirint. D'aquesta manera, cada vegada són més complexes i més exigents. Bé, les pràctiques que se'ls plantegen als alumnes van en funció del nivell de coneixement que ells tenen. A mesura que ells van assolint més coneixements, les pràctiques que se'ls plantegen també són més complicades. En resum, és que les pràctiques que se'ls plantegen puguin ser resoltes amb el coneixement que ells ja disposen. Els aspirants a policia no són els únics que s'entrenen en aquesta ciutat simulada. La unitat canina dels Mossos també utilitza aquest espai per seguir amb el seu entrenament. Els aspirants a policia local o Mosso d'Esquadra han de superar tot un seguit de proves durant les oposicions per poder accedir a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Un procés selectiu molt exigent que culmina amb la formació a l'Escola de Policia. Però com és el dia d'un aspirant a policia? Anem a conèixer-ho. L'Octavi Jané té 21 anys i és vallesà. Des de petit tenia clar que volia ser policia i quan va creure que era el moment oportú va presentar-se a les oposicions. Jo des de petit és una cosa que sempre m'ha agradat molt, m'ha tret molt al món policial i considero que sempre he tingut vocació de servei cap als altres i així que vaig decidir, vaig estudiar una carrera per si de cas, com a plan B, i quan vaig veure que ja era un moment adient per presentar-m'hi, doncs vaig fer a tercera carrera, que era quan ja quedava poquet, vaig decidir presentar-me a les oposicions i vaig aprovar i aquí estic. I com és el dia a dia d'un estudiant a l'escola de policia? Jo tinc la sort de viure relativament a prop, tinc uns 20 minuts amb cotxe, així que em llevo sobre les 5:30, 5:45, més o menys. Venim aquí, parquem al pàrquing, el vestidor ara està separat amb franges de 15 minuts pel tema Covid i després ens esperem a una zona de tolerància fins que és l'hora de sobre les 7:45 que entrem al pati de banderes. Formem tots, passem novetats i ens dirigim ja cap a classe o cap al tatami si tenim defensa, la zona de tir, on toqui. Fins la 1:15. I és unes 5 hores i és això, depèn del dia, pot ser que et toqui tot el dia teòric o que et toqui un dia que és purament pràctic. Va fluctuant. Després anem a casa, que després a la tarda tenim una part de la formació, que aquest any pel tema Covid és en línia. I hem de fer una sèrie de tasques de cada assignatura que és important, és a dir, ho has de fer obligatòriament per assignatura i també va bé per repassar, per estudiar.
2 o 3 hores mínim cada dia i amb època d'exàmens sí que per estudiar doncs una miqueta més. Sobretot al principi, el primer trimestre, que és quan teníem educació física, sí que era més important fer preparació per si t'interessava treure bona nota, fer de cara al curs navet o al circuit, sí que estava bé a preparar una mica pel teu compte. Tot i així, si ets una persona, amb el que fem aquí a l'escola n'hi ha suficient, però bueno, si vols mantenir-te millor i treure més bons resultats d'educació física, doncs sí, està bé preparar-ho a més. Sí, hi ha moments més complicats, sobretot de cara a les assignatures que són selectives. Hi ha una sèrie d'assignatures que si no les aproves no ets apte. Per exemple, les que estan relacionades amb manipulació d'alarma, és una pressió afegida perquè si no va bé doncs no ets apte al curs. També quan fem el Boulevard, el famós Boulevard, que és una assignatura selectiva i llavors hi ha molts nervis, és el que es diu pitjor. El curs és molt exigent, però per l'Octavi aquest esforç val molt la pena perquè el permetrà dedicar-se a la seva vocació. Penso que va ser una bona decisió, ja que és realment allò que a mi m'agrada i que m'apassiona i on em sentiré realment realitzat. I sobre l'estat del curs, la veritat que m'he sentit molt ben acollit, tant per part des dels companys fins als instructors i formadors de l'escola, així que ho valoro molt positivament. Dins de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, a més de l'Escola de Policia, també hi ha l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya. A banda de formar els futurs policies i bombers, a l'ISPC, però, també s'ofereixen formacions pels que ja formen part dels cossos de seguretat i d'emergències. Uns estudis complementaris que serveixen, en molts casos, per optar a una categoria més alta dins del mateix cos, com, per exemple, la formació per ser sotsinspector de bomber. La informació que tenim és que hi ha molt de fum a la caixa d'escala, canvi. D'aquesta manera, els aspirants a sotsinspector reben la informació de l'incident. En aquest cas, es tracta d'un simulacre per posar en pràctica l'estratègia a seguir en un incendi urbà. Pocs minuts després, la candidata arriba al lloc dels fets, estudia la situació i comença a decidir com gestiona els efectius que disposa. Durant tota la pràctica, un dinamitzador es comunica amb l'aspirant fent el paper de vianant, de persona afectada i de policia municipal. D'aquesta manera, també es practica com donar ordre sota pressió. Ara passo més informació. Hola, soc el policia local. Mira, hem arribat aquí, som dos policies. Vols que fem alguna cosa? Sí, necessito que talleu al carrer, que traieu les vegades en fora i que si us anima algú de l'edifici que pugui donar informació o claus, que ens ho faci saber. Però on vols que te'n tallem exactament? Vale, mira, des d'aquí Aquesta zona d'aquí, molt bé. fins allà. I aquesta d'aquí, I aquesta també. Tothom fora? Hi ha un mòdul transversal que és com comandar, com s'ha de fer per prendre decisions, com estructurem la resposta, com definim l'estratègia, com definim la tàctica, i després hi ha una altra participació que és per part de les psicòlogues que miren les competències claus de com s'aborda en cada cas la resposta a aquestes emergències. Una altra de les simulacions amb les quals treballen compta amb realitat virtual. L'aspirant arriba al lloc dels fets i mitjançant aquesta palanca de control es desplaça per un escenari virtual. Aquí s'ha d'enfrontar una emergència amb múltiples víctimes, com pot ser una fuga de gas tòxic. Confirmo l'accident de matèries perilloses. Hi ha moltes víctimes afectades, hauríem d'activar el protocol amb cas. Es tracta de situacions extremes que permeten una formació molt més acurada. Això diríem que si ho comparéssim, per exemple, amb l'àmbit dels primers auxilis, diríem que podem practicar coses que són crítiques amb un maniquí. Llavors, aquesta gent no han d'esperar a sortir per veure casos difícils i prendre les decisions, sinó que ja ho fan ara amb unes simulacions en què s'exerceix molta pressió, són molt dinàmiques, es van produint canvis pràcticament seguits i llavors això fa que surtin aquestes competències i es produeixi aquest efecte d'entrenament. Aquest sistema de pràctica sobre el terreny fa 4 anys que s'està aplicant a l'Escola de Bombers. Actualment hi ha 18 aspirants fent aquesta formació i tots els que aprovin el curs passaran a ser sotsinspectors del cos.
Un cop acabat aquest procés, també fan pràctiques acompanyant a comandaments en situacions reals. Gràcies a la formació que han rebut i a les simulacions, arriben amb més domini de les situacions a les que s'enfronten, que fa uns anys. Les instal·lacions de l'ISPC també acullen el concurs de rescat en accident de trànsit que fan els bombers de la Generalitat. Aquest concurs s'ha convertit en una jornada més de formació pels bombers d'arreu de Catalunya, on poden provar nous procediments i intercanviar tècniques i metodologies de treball amb altres cossos de bombers, a banda, evidentment, de poder fer una pràctica de rescat en un accident amb 2 vehicles implicats amb el màxim de realisme possible. L'any passat es va haver de suspendre el concurs a causa de la pandèmia, però aquest any l'han reprès, arribant a la 7a edició amb 43 equips participants. Des de Vallès Visió van poder estar i van fer el seguiment de l'equip dels bombers de Mollet. Mentre l'equip de bombers es concentra a una carpa on no veuen l'escenari de l'accident, es prepara la situació que hauran de resoldre. Totes aquestes situacions són d'accidents reals i es cuiden al milímetre. I el que fem bàsicament és intentar que es donin totes les possibilitats, totes les opcions que es pot trobar un bomber en un accident real. A nivell de maniobres es fa un sorteig i a cada equip li toca un escenari. N'hi ha escenaris que evidentment són més complicats i altres que són una mica més fàcils. No ja tant per el que es veu a fora, sinó també per la patologia que pot tenir la víctima, que al final és el que marca. La protagonista aquí és la víctima i en funció de les seves patologies nosaltres fem unes maniobres o unes altres. Els que fan els escenaris ens intenten complicar el màxim que poden per donar dificultat i realisme a l'escenari. I nosaltres hem de treballar a contrarrellotge, que al final és la realitat, que tenim una víctima on requereix que sigui extreta ràpidament, i aquí fem la simulació amb un entreno que ve darrere i sortim, tenim 20 minuts per maniobra i fem l'escenari que ens posen. Amb un toro mecànic preparen els 2 vehicles implicats i en alguns casos posen altres elements que dificulten encara més la maniobra que hauran de fer els bombers. Un cop està l'escenari llest, el tècnic que farà de víctima es fica dins del vehicle. Arribats a aquest punt, entra en acció l'equip de bombers. Atenció! Equip de Mollet, tothom epi de seguretat. Dos vehicles, una víctima, Primer identifiquen l'escenari, delimiten la zona de seguretat i asseguren els vehicles. En aquest moment, l'equip, format per 6 bombers, ja s'ha dividit la feina. Un membre del cos fa de sanitària i es dedica plenament a la víctima. A partir de les lesions del passatger, hauran de fer un tipus de maniobra o un altre. Hi ha diferents tipus de maniobres, maniobres més ràpides per víctimes més inestables, maniobres estàndards com aquesta, que són per víctimes que estan millor, que estan més estables, i després maniobres complexes, que ja són de 30 minuts, on tenim víctimes atrapades pel xassis del vehicle, i normalment són maniobres on tenim més d'una víctima. La tasca del sanitari, bàsicament, és dedicat a la víctima o al nostre pacient. A mi no m'agrada gaire dir la paraula víctima. Llavors, es tracta d'accedir-hi i fer-li tota l'atenció, podríem dir, de cures que podem fer dins del cotxe. Es tracta de detectar les lesions que té la víctima i mirar, a veure, en funció d'aquestes lesions, quina és la millor manera per poder-la treure sense agreujar aquestes lesions. En aquest escenari en concret, l'equip de Mollet s'ha trobat amb 2 vehicles implicats i les lesions de la víctima els han portat a fer una maniobra estàndard. I la víctima estava situada en el seient del copilot. El sostre estava col·lapsat cap endins i la víctima la teníem asseguda allà i presentava lesions, possible cop al cap, tenia una mica de desorientació i mal a lo que és el canell dret. Per tant, havíem de tenir especial cura en la zona dreta perquè sabíem que segurament hauria tingut un impacte en aquesta zona, i al tenir el sostre deformat havíem de sospitar que el sostre havia tingut impacte en el cap. Amb la qual cosa, aquí és on havíem de focalitzar tota la nostra cura amb el tractament de la víctima. Un xoc entre 2 vehicles, que això és molt comú. Aleshores, un estava encavalcat a sobre l'altre, amb l'espai molt reduït per l'impacte. Per tant, la dificultat que tenim és d'accedir al sanitari a dintre per fer una valoració de la víctima, i l'equip tècnic i el comandament a fora hem d'intentar generar un espai originari com el que té el vehicle per poder sortir i treure la víctima el més reglada possible, sense que prengui més mal. La víctima, ja ho he dit, estava en el cotxe a l'hora de la marxa i el que hem fet és accedir per darrere
Teníem 2 plans que ens ha manat el comandament, ens ha costat una mica, se'ns ha complicat una porta lateral, ho hem tingut que deixar i hem acabat fent la maniobra principal per darrere. Ens ha faltat una mica de temps, potser per al problema que hem tingut amb la porta lateral. Aquest és només un dels escenaris que han preparat a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya durant la 7a edició del concurs d'excarceració de bombers de la Generalitat. Aquest any han participat 43 equips i el de Mollet ha estat de nova creació. De fet, la participació a l'equip molletà ha servit perquè 3 nous bombers que acaben d'entrar al parc tinguin un primer contacte amb el màxim de realisme amb totes les eines que es fan servir durant una excarceració. És una formació molt interessant. O sigui, no sempre tenim la possibilitat de practicar en vehicles, de tallar, i aquest concurs ens dona molt l'oportunitat de fer molta pràctica, sobretot, i tocar moltes eines. Aquí, a més, s'han provat eines noves de bateria, que nosaltres jo crec que nosaltres ni cap bomber d'abans ho havia provat, i res, això és un recurs, per mi, des del meu punt de vista, és un recurs formatiu molt interessant. El concurs, al final, és una eina que fa que els equips arribem a entrenar dels parcs perquè quan arribem a la realitat del servei tinguem una habilitat superior. Els parcs ja es fan pràctiques, però el concurs és com un punt més per exigir-te amb el temps i la dificultat tècnica de maniobres per acabar agafant una habilitat perquè puguem treure les víctimes dels accidents de trànsit, que és el millor que puguem. En totes les situacions han participat equips de 6 bombers, que és l'equivalent a una sortida estàndard. El nombre d'efectius es multiplica o triplica segons el nombre de víctimes que hi ha implicades en l'accident. Un cop han acabat de fer la maniobra i la víctima ja està a l'ambulància, fan un briefing on experts els hi comenten diferents aspectes de l'actuació que han fet. A cada maniobra hi ha 4 assessors, hi ha 3 assessors exteriors, que és un assessor sanitari, un assessor de comandament i un assessor de l'equip tècnic, i després el que es veu com a víctima és un altre sanitari que està fent aquesta assessoria des de dintre, no? I és bàsicament la clau de tota la història, un cop fas la maniobra que experts et puguin dir quins són els punts a millorar. A banda de fer aquest briefing, just després d'acabar la maniobra, també se'ls envia un informe al parc amb tots els detalls perquè els bombers puguin analitzar bé els aspectes que han de millorar. Una de les formacions segurament més desconegudes per la ciutadania que ofereix l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya és el grau en seguretat. Des del curs 2014-2015, l'ISPC és un centre adscrit a la Universitat de Barcelona per impartir el grau en seguretat. Per conèixer tots els detalls d'aquest grau universitari hem parlat amb un exalumne de la primera promoció i per tancar el programa hem pogut entrevistar la nova directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, Tamara García. Quan diem Institut de la Seguretat Pública de Catalunya pensem en policia o bombers, però hi ha un altre vessant de la seguretat també. Exacte. El grau de seguretat es fa aquí, a l'Institut de Seguretat Pública, que com a centre adscrit a la Universitat de Barcelona tracta temes que, la seguretat és una de les bases de la piràmide de Maslow i des d'aquí el que intentem els alumnes de seguretat és tenir una formació bàsica en diferents àmbits i també una formació específica, ja que després ens podem escollir la menció de seguretat corporativa o de seguretat internacional, depèn del que vulgui o faci o es vulgui dedicar cadascú en l'àmbit professional. Les classes es fan aquí o a la Universitat de Barcelona? Sí, les classes les fem aquí, a Mollet del Vallès, a l'Institut de Seguretat Pública, i estem totalment integrats amb els altres col·lectius. De fet, molts dels nostres professors són membres de cossos policials i també són experts de l'administració, experts de la matèria, però sí, ho fem aquí, convivim amb els alumnes de policies, de bombers, de protecció civil, o sigui que la veritat és molt maco també estar insertats ja des d'una base en el món de la seguretat i compartir amb els altres col·lectius experiències. Què creus que és el que fa més atractiu el grau de seguretat? Jo crec que la seguretat des de sempre o des de fa molt de temps es veu com una pràctica professional, stricto sensu, i participar des de la formació en la seguretat, des de la vessant acadèmica, t'ajuda a entendre que les bases de la seguretat no són únicament la reacció, sinó també hi ha molt d'estudi previ, hi ha molta formació, hi ha molta part acadèmica que ens podem especialitzar. Tu ets graduat de la primera promoció del grau de seguretat. Com és que vas decidir fer el grau i com el valores?
Bé, jo vaig escollir fer el grau de seguretat perquè es tractava l'àmbit de la seguretat des d'un punt de vista multidisciplinar, no només des d'un punt de vista policial o un punt de vista de les emergències, sinó també tractàvem altres matèries bàsiques, com per exemple el dret, l'administració, la criminologia, moviments socials, i crec que era un estudi molt ampli, que abarcava moltes temàtiques diferents i que totes elles tenien la base de la seguretat. En el teu cas, ja estàs treballant. No sé si t'esperaves a inserir-te al món laboral tan ràpid. Jo vaig fer el grau de seguretat, em vaig especialitzar en seguretat corporativa i tot just acabar el grau de seguretat em van trucar d'una empresa i treballo no com a director en seguretat, sinó com a director general de l'empresa, on, al ser una empresa és un telefèric i per tant és una infraestructura estratègica, la seguretat és un àmbit transversal a totes les actuacions que fem a l'empresa. Podem dir que encara estàs vinculat al grau, ja que ets un dels impulsors de l'alumni, no? Sí, el que hem fet amb els nostres companys és, perquè no s'acabi la carrera en els exàmens de quart, hem decidit crear un alumni i gràcies a l'ISPC, com a centre adscrit a la Universitat de Barcelona, ens ha donat l'oportunitat. Volem fer xerrades, acompanyar a nivell d'orientació laboral a companys que s'acaben de graduar o estan a punt de graduar-se. Volem trobar sinergies amb empreses, amb associacions, amb entitats que puguem trobar ponts i noves col·laboracions. I estem molt contents a aquesta comissió promotora que l'ISPC ens hagi donat la seva confiança. Doncs ara ens trobem al despatx de la directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, Tamara García de la Calle. Tamara, moltes gràcies primer de tot per atendre'ns a Vallès Visió. Fa 2 setmanes només que has pres possessió del càrrec i, per tant, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes. Gràcies a vosaltres, Alba, molt de gust. Primer de tot, ets la nova directora, però hem de dir que no ets una desconeguda per l'Institut de Seguretat Pública. Tinc aquí 4 línies perquè vas ser cap de servei de formació policial del 2012 al 2016, cap de servei de formació continuada del 2010 al 2012, responsable de recerca i també cap de secció de formació d'actualització, comandaments i especialitats. Per tant, podem dir que tu coneixes de primera mà i el seu dia a dia, Sí, Alba, així és. Vaig estar 12 anys a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Per tant, és una institució que m'estimo fonamentalment, i que conec i he vist créixer, i allò com tot és serviu, tota organització que es va adaptant a l'entorn i es va modificant, doncs l'Institut també ho ha estat, va començar com a escola de policia i teníem l'escola de bombers i protecció civil que va acabar passant a formar part d'un paraigües de l'Institut de Seguretat Pública amb aquesta idea de la seguretat pública integral i per tant que tots els cossos de seguretat i emergències, de seguretat des d'un punt de vista holístic, doncs que tots els cossos que formen part d'aquest sistema a Catalunya es formin i tinguin com a referència Mollet del Vallès. Primera pregunta potser és com encares aquesta nova etapa aquí a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, personalment? Doncs, amb molt respecte, perquè no pel fet de conèixer-ho en sé prou, mai se'n sap prou, i amb molta il·lusió també, amb molta il·lusió perquè, bé, la seguretat de la nostra ciutadania sempre és un repte, perquè cada dia, per qüestions climàtiques i per canvi climàtic, per noves formes de criminalitat, perquè som una societat canviant, és lògic, així és doncs hi ha reptes dels professionals que ens cuiden i que vetllen per nosaltres. Per tant, és un repte que la formació d'aquests cossos s'adeqüi a aquestes novetats i tan tecnològiques i per tant garantir que tenen la formació de major qualitat possible, com per sobretot que aquesta formació els permet atendre a la ciutadania de Catalunya amb la màxima excel·lència i professionalitat. Quan vas prendre possessió, vas publicar a Twitter que estaves determinada a col·laborar en la millora del sistema de seguretat i d'emergències del país des de l'Institut, des d'aquí. Com es pot millorar aquest sistema?
Bé, jo crec que aquest sistema de seguretat es pot millorar, comentàvem, evidentment des de l'institut, jo des de la vessant que conec una mica més i amb la que em sento més còmoda, la resta són els cossos i els responsables polítics que en aquests moments estan al capdavant qui han de dir la seva al respecte. I nosaltres, com a formació, com a recerca, el que crec que hem de garantir és aquesta alineació amb aquestes polítiques públiques. És a dir, el que no pot ser és que a l'institut anem per un costat i els cossos, la preparació que requereixen per atendre aquestes noves qüestions vagin per una altra. És a dir, hem d'aconseguir alinear aquestes dues línies i que vagin juntes per assolir l'objectiu que tenim comú. Abans d'entrar en matèria, parlar específicament de les diferents formacions, una primera pregunta potser perquè la gent ho desconeix. Com està organitzat l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya? No sé, a nivell potser d'organigrama. Doncs bé, Alba, a nivell d'organigrama, l'Institut de Seguretat Pública jo diria que en aquests moments té 3 grans blocs i que n'estem esperant un quart que potser no serà tan gran però que és molt rellevant. Mira, en aquests moments tenim l'Escola de Policia de Catalunya, l'Escola de Bombers i Protecció Civil, que fem formació per a bombers professionals, per a bombers voluntaris, per als companys de protecció civil, bombers d'empresa també, és a dir, per tota la part d'emergències i seguretat. I tenim una vessant que és importantíssima a l'Institut de Seguretat Pública, que és una d'aquestes qüestions que van créixer i que es van modificar, que és la subdirecció en la que tenim som centre adscrit a la Universitat de Barcelona. Jo crec que aquest és el punt, més que el nom potser de la subdirecció que te l'anava a dir, però crec que el que realment és rellevant, com diu la Marta Roca, que és la persona que està al capdavant d'aquesta unitat, és que som centre adscrit a la Universitat de Barcelona. Perquè fem el grau en seguretat, gràcies a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona, fem el grau en seguretat a les nostres instal·lacions. I també col·laborem en un màster que té una titulació, és una titulació oficial, és un màster oficial en estratègia de seguretat. Per tant, jo crec que aquesta vessant és molt rellevant i és una altra visió i no són els cossos de seguretat, sinó que són alumnes universitaris que han de poder treballar i també donar servei en un àmbit de seguretat molt àmplia. I per tant, aquesta nova pota de l'Institut de Seguretat Pública crec que és molt rellevant. També des d'aquesta unitat hi ha 2 punts que m'agradaria destacar, que és el Centre de Coneixement en Seguretat, el CCS, des del que a més podem oferir llibres, articles, recerques, tesis doctorals en l'àmbit de la seguretat i que és molt important i és molt interessant perquè va dirigit a qualsevol ciutadà de Catalunya o del món que vulgui tenir més coneixement sobre seguretat. I hi ha una altra part que també crec que és rellevant, que és el centre de lideratge, des d'on s'enfoquen formacions en l'àmbit del lideratge transversals a tot l'institut. Abans d'entrar en matèria en aquests diferents espais que hem comentat, comentaves que has estat 12 anys vinculada a l'ISPC, que has vist com ha evolucionat, has parlat també de com ha evolucionat la tecnologia. La pregunta és aquesta, com ha evolucionat la formació que s'imparteix aquí a l'Institut, també entenent tota la millora tecnològica que hi ha hagut, tant a nivell potser de xarxes com de tecnologies per poder seguir formant els professionals? Doncs bé, Alba, si jo diferenciaria, crec que molt interessant aquesta pregunta, és a dir, una cosa és la tecnologia que utilitzem en l'àmbit més pedagògic i per tant, un exemple seria tenim un sistema de càmeres amb uns iPads, ho dic d'una manera planera per no parlar... Sí, perquè ens entenem tots, sí. Doncs que en les assignatures pràctiques del curs de formació bàsica per a policies, per exemple, és un exemple, jo crec que ha sigut un abans i un després el fet d'utilitzar aquest sistema. Perquè què és el que ens permet aquesta càmera amb aquest iPad que té l'instructor i en el que estem gravant una pràctica interdisciplinar? Doncs ens permet que quan uns alumnes estan fent una simulació al bulevard,
d'una pràctica operativa policial, l'instructor o instructora, el professor o professora, marquen en aquell moment puntual en el que aquell alumne ha fet una intervenció excel·lent o ha fet una intervenció poc adequada, diguéssim, premen i van prenent unes observacions, tot això està parametritzat per entendre'ns, però van com d'una manera senzilla, en comptes de fer les creuetes aquelles amb el paper, que després havies de revisar en el minut tal, doncs això permet que un cop s'ha finalitzat la pràctica, que pot haver durat 3/4 d'hora, tu puguis visualitzar 2 minuts i mig d'aquella pràctica. I aquells 2 minuts i mig t'estan representant el moment d'excel·lència o el moment que hem de millorar. Això fa que l'alumne tingui un aprenentatge molt més significatiu, perquè quan tu acabes de fer una cosa i de forma immediata t'ensenyen com ho has fet i què és el que has fet bé o el que pots millorar, que no és que t'explica, no has de veure un vídeo sencer, que inverteixes molt de temps, només els trossets que són més rellevants, doncs fa que l'aprenentatge sigui molt més ràpid i que, a més, et dona també una seguretat que no s'està inventant el professor el que t'està dient, és a dir, que tu estàs veient com ho has fet. Bé, aquest és un dels exemples, diguéssim, de l'ús de la tecnologia en un moment de pràctiques. Evidentment, i després d'aquesta Covid que hem parlat i que crec que l'anterior equip, o sigui, la Montse Royes com a directora de l'Institut ha fet una grandíssima feina amb tot l'equip directiu, que ha sigut afrontar un any terrible d'epidèmia en la que la formació no ha parat a l'Institut. I això vol dir que l'ISPC en xarxa, és a dir, la formació en línia, ha estat a la talla, ha donat la talla i ha permès tot l'equip que hi ha hagut al darrere, perquè no és... ha permès que tot aquest equip que ha treballat fermament i no s'aturi la formació i els nostres alumnes puguin acabar més o menys amb una qualitat adequada al seu procés formatiu a l'Institut. Seguim parlant de noves tecnologies, però centrant-nos potser una mica més en internet. Internet és una font, al final, de delictes que en els darrers anys, amb tanta tecnologia a l'abast de tothom, està en constant creixement. Com es treballa aquest aspecte des de l'Institut? Clar, al final, imagino que també és una formació que heu d'anar renovant tota l'estona, perquè dia a dia apareixen potser coses noves que es desconeixien. Com es treballa des de l'Institut tot el que és potser el ciberdelicte, per dir-ho així? Sí. Doncs bé, en aquest sentit, Alba, ho apuntes perfectament, és a dir, cal anar actualitzant constantment. Per tant, més enllà de la unitat especialista del cos de Mossos d'Esquadra en delictes de ciberseguretat, també en els cursos, o sigui, a la formació bàsica, en els cursos d'investigació, evidentment, tota la qüestió relacionada amb delictes, amb el ciberespai, és quelcom que es treballa i amb la que es compta amb persones especialistes en aquest àmbit perquè els nostres cossos policials estiguin al dia de totes aquestes qüestions. Sí, evidentment. A banda de formar els futurs professionals, els futurs policies, els futurs bombers, també, ho has comentat abans, oferiu formacions per bombers, per policies, perquè segueixin millorant. Quina importància tenen aquestes formacions específiques continuades per després? És a dir, quina és la importància que tenen aquestes formacions? És a dir, l'Institut de Seguretat Pública no acaba quan ja soc policia, ja soc bomber, És a dir, és importantíssima la formació continuada al llarg de la vida. A l'Institut de Seguretat Pública fem no només la formació bàsica, per tant, sinó la formació per a la promoció, la formació especialitzada, perquè hi ha cossos, el cos de Mossos d'Esquadra té una carrera professional, els bombers tenen especialitats, és a dir, per tant, nosaltres formem en aquestes especialitats dels diferents cossos que formen el model de seguretat del país. Però això normalment forma part també de processos selectius. TEDx és un curs selectiu, és un curs d'un any perquè són persones que han d'estar molt ben formades per poder desactivar artefactes explosius, etc. Per tant, tota aquesta formació específica, d'especialista, és fonamental. Però després hi ha altra formació que no està relacionada amb un procés selectiu per l'accés a cap categoria professional i que és fonamental, que és la formació continuada al llarg de la vida. No ens podem oblidar que el que tu acabes de comentar, per exemple, en l'àmbit de la ciberseguretat, són qüestions que
que van modificant-se. Tu pots ser investigador a l'any 2004 o a l'any 2023, però després del 2025 al 2030 hi haurà novetats i l'institut ha de ser casa teva i tu has de confiar en l'institut perquè puguem garantir que estàs al dia i que sempre ets un professional que està a l'última per tal, com dèiem, al final el nostre objectiu i és que la ciutadania de Catalunya estigui en les millors mans possibles. Per estar això a les millors mans, al final hem de formar futurs policies, futurs bombers. Com és la formació que reben els futurs policies, els futurs bombers? És molt teòrica, és molt pràctica, és una mescla, perquè la gent ho sàpiga, no? Com descriuries la formació d'aquests futurs professionals de la seguretat? Mira, fa un moment tenia una conversa amb en comissari Antoni Permanyer i m'ha dit una frase que crec que una mica enganxa amb això que em comentes ara, Alba, que m'encanta, que deia la formació teòrica sense formació pràctica és buida. La formació pràctica sense formació teòrica és cega. Estic absolutament d'acord, ho subscric absolutament, i l'institut jo crec que té la fortuna que té l'equilibri. És a dir, tant en el curs de formació bàsica de bombers com en el curs de formació bàsica de policies hi ha ambdues coses. No volem que sigui una formació buida, no volem que sigui una formació cega. Per tant, fem formació en drets humans, hem de potenciar la formació en tots els valors socials i en la descripció sociològica de qui som, perquè hem de poder entendre a la ciutadania que servim. Un punt de vista feminista en la seguretat és imprescindible, i hi ha certes coses que hem de poder treballar des de l'institut i, per tant, des de l'inici, tant amb bombers com amb policies. Per tant, és això, Alba, jo faria aquesta descripció d'un equilibri, un equilibri correcte, sempre les coses són millorables, segur que sempre ho podrem fer millor i ens agradarà escoltar la ciutadania que també ens ho digui. Volem també incrementar aquesta part de participació en els processos de formació de l'institut. Per tant, diguéssim, orelles, ulls i intentar servir el millor possible. Potser respòs una mica la següent pregunta que et volia fer. Què és el que busqueu en un policia, en un mosso, en un bomber? Perquè també al final és una professió molt vocacional. Sí, absolutament, Alba. El que busquem jo crec que és el que busquem tots, o sigui, què és el que tu esperes de... Jo crec que la pregunta seria al revés. Jo estic aquí per aconseguir que tu i tots els ciutadans que poden veure aquesta entrevista ens sentim segurs, ens sentim protegits, sentim que ens respecten, que ens entenen, i jo crec que així és la nostra policia i així són els nostres bombers i bomberes. I, per tant, el que volem és començar a parlar de les nostres bomberes més, de les nostres policies també més i amb més força, perquè som la societat i, per tant, que els nostres cossos ens representin també en aquest sentit més. I Déu-n'hi-do, i s'han fet molts esforços i s'hi ha treballat molt i crec que s'ha fet molt bona feina, però no hem d'abandonar el camí. Ho has comentat, que voleu escoltar la ciutadania. És un potser dels reptes que planteges amb aquest càrrec? Absolutament, Alba. És a dir, la transparència i escoltar, observar i donar servei. Jo crec que aquest és el nostre repte i és el que hem de millorar per sortir amb nota perquè com a ciutadania ens ho mereixem. Al gener es van convocar més de 400 noves places de Mosso d'Esquadra, que ara estan una miqueta a la meitat del procés de selecció, encara no estan aquí a l'institut aquests futurs policies. Què han de permetre cobrir aquests nous agents, aquestes noves més de 400 places? Bé, jo crec que això t'ho respondria molt millor el director general de la policia o el major Trapero, però entenc que el percentatge de policies que tenim a Catalunya per ciutadà, ho comentava l'altre dia a la compareixença el conseller Joan Ignasi Elena, el divendres passat al Parlament de Catalunya. No arribem a la mitjana de policia per ciutadà que tenim a la resta, ja, evidentment,
a Espanya i a altres països del món. Per tant, aquest ha de ser el nostre objectiu, és a dir, garantir la seguretat al territori. Estem a tota Catalunya i hem de garantir que se senti tan protegit el ciutadà de Puigcerdà com el de Tortosa com el de Barcelona. Per tant, això és important i per aquest motiu necessitem més efectius al carrer, evidentment. Parlant una miqueta en concret potser de la policia en aquest cas, quan hi ha, per exemple, alguna actuació que té una mica de controvèrsia, alguna actuació policial o de bombers, com es treballa això des de l'escola? No sé si també és una manera d'estudiar diferents formes de fer les coses o com es treballa quan hi ha una controvèrsia, per exemple, policial que té molt de ressò. Bé, aquí també m'agradaria comentar a nivell de projecte, és a dir, jo crec que es fa molt bé i es treballa molt bé l'estudi de cas. És a dir, tots hem d'aprendre d'allò que fem bé i d'allò que no fem tan bé, i de les situacions viscudes han de ser analitzades, es fan els briefings corresponents en l'operativa, sens dubte, i a la formació hem de poder aprofitar aquest coneixement dels experts per tal també de formar aquelles persones que estaran en aquell àmbit d'actuació. I per tant, crec que et contesto en aquest sentit que l'estudi de cas és una metodologia didàctica importantíssima i que, evidentment, està incorporada com a metodologia didàctica a les diferents unitats de l'Institut de Seguretat Pública. Més enllà d'això, sí que estàvem comentant algunes línies que ens agradaria impulsar com a tallers d'innovació. És a dir, a mi m'encantaria, jo compartia amb l'equip directiu de l'Institut i estem treballant que l'Institut de Seguretat Pública també sigui un centre d'innovació per als nostres cossos, és a dir, on puguin aprendre a experimentar, reflexionar sobre, amb experts, entre ells, amb diferents metodologies, però que abans d'aplicar alguna metodologia a l'operativa tinguin com a referència l'Institut per poder fer la prova assaig, però en matèria grisa, com dèiem, no només amb la pràctica, sinó també amb una reflexió al darrere i amb substància que articuli millor després aquella actuació a l'operativa real. Això també imagino que també és molt important, ho hem comentat abans, aquestes noves tecnologies que feu servir vosaltres per treballar. De fet, hem pogut veure en un curs de sotsinspector de bombers com feien unes tecnologies amb uns joysticks, per exemple, o com tenien una muntanya que es cremava com de manera virtual, això que comentaves també de la tablet, de poder marcar en el bulevard. Cada cop tenen més presència, a la línia una miqueta també anirà per aquí l'aposta de l'Institut d'implementar aquestes noves tecnologies per facilitar pràctiques, és a dir, perquè convivim amb una doble realitat, pràctiques reals, per dir-ho així, al bulevard, però també alhora fer simulacions, que també acaba al final de donar-te experiències. Totalment, Alba, efectivament. És a dir, hi ha apostes, és cert, però que hem de ser realistes. És a dir, els diners no són infinits. El pressupost s'ha de gestionar de forma correcta, són diners públics, i és cert que hi ha hagut una carència d'inversió a l'Institut de Seguretat Pública durant molts anys que ha de revertir. És a dir, el bulevard no està en les condicions que m'agradaria que estigués. Doncs, i això són inversions, i per tant s'ha d'invertir a tot arreu, en tecnologia i en seguretat o en espais de pràctiques que siguin dignes pels nostres cossos. Però sí, absolutament. Per exemple, el tema de les ulleres virtuals crec que és una altra font d'aprenentatge molt interessant, que et permet tenir una realitat virtual que no necessàriament real, i per tant, quines són les sensacions, les emocions, el com reacciono davant d'aquella situació i per tant com em preparo, al final, jo de formació soc psicòloga, i diríem algunes de les teràpies conductuals d'aproximació que es fan en casos de fòbies, per exemple, doncs al final l'aprenentatge significatiu és emocional també, és necessàriament emocional. Per tant, aquestes ulleres virtuals que ens permeten posar-nos en segons quines situacions aconsegueixen de vegades fer-nos un clic
que permet que després, quan ens posem en aquella situació en real, ja tinguem unes eines adquirides que ens permet afrontar aquella situació molt millor. M'agradaria parlar, ho has comentat just també a l'inici, te m'has avançat, el tema del grau universitari. Potser és una de les branques que més desconeix potser la gent quan diem Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Per què es va decidir pel món universitari? Per què aquesta altra vessant també de la seguretat? Bé, jo crec que totes les persones que conformem el Departament d'Interior, aquesta visió sobre la seguretat d'una manera holística, i que al final és la seguretat pública del país. Llavors, on tenim els grans experts? Evidentment, les universitats. És a dir, els nostres professionals, els professionals de la policia, els professionals de les emergències són absolutament els més experts són els professionals que hi treballen cada dia, són qui coneix, qui està al dia, evidentment des d'una vessant, que és la de la seva professió, i han crescut en això i per tant són els millors en això. I després tenim els millors en el món universitari. Per tant, han de confluir, i si encara tinguéssim, doncs més. És a dir, el que és important és que ens enriquim, que ens trobem i que trobem cadascú quina és l'aportació que fa a la seguretat pública del país. I en això una universitat pública com és la Universitat de Barcelona hi va creure fermament i per tant un agraïment al món universitari i al Departament d'Universitats, que ens va ajudar moltíssim a aconseguir en el seu moment aquesta entesa amb una universitat catalana per poder crear aquest grau en seguretat. Una darrera pregunta ja, Tamara. A banda d'aquest grau de seguretat de la universitat, també hi ha un grau mitjà d'emergències i protecció civil, del qual l'Institut Mollet el fa. Per tant, us esteu apropant també a un públic potser més jove, no? Hi ha moltes opcions formatives realment per formar futurs bombers, per formar futurs professionals en l'àmbit de la seguretat. Això podríem dir que significa que cada cop més tenim professionals de seguretat més ben preparats? Jo crec que sí, Alba, i espero que així sigui. Efectivament, aquest és l'objectiu, aquesta és la intenció. És a dir, la formació reglada no existeix perquè ens agrada el país, no? O sigui, és fonamental. La formació professional és fonamental, jo me la crec moltíssim. És a dir, els graus professionals, grau mig, grau superior, són sortides professionals al món laboral absolutament enriquidores, igual que ho són un grau universitari amb diferents sortides professionals. I els nostres cossos de seguretat i emergències amb diferents carreres professionals, per entendre'ns, jo crec que hem de veure en B alta, hem de veure d'ambdues vessants, no tant de la formació més professionalitzant com de la formació més universitària. Doncs Tamara García de la Calle, directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, moltíssimes gràcies per atendre'ns avui a Vallès Visió. Moltíssimes gràcies, Alba, a vosaltres. Fins aviat. I també moltíssimes gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. Ens retrobem al setembre. Aquest ha estat l'últim programa de la temporada. Que passeu un molt bon estiu. Adéu-siau.